En el año 2006, el Parlamento español aprobó una ley para regular el acceso a las profesiones de abogado y de procurador de los tribunales. Esa ley pretende adecuar la normativa española a la que ya existe en otros estados de la Unión Europea, con el propósito fundamental, y entre otros, de hacer posible la libre circulación de abogados también en el espacio de la Unión Europea. La ley en cuestión, insisto, aprobada en 2006, difiere su entrada en vigor al año 2011, en concreto al mes de octubre de 2011. Y la propia ley prevé además que sus previsiones habrán de desarrollarse y concretarse a través de un reglamento. Ese reglamento a día de hoy está pendiente de aprobación, pero en todo caso es posible concretar desde el contenido de la ley y desde el contenido también de algunos borradores de reglamento que han circulado a día de hoy, es posible concretar, decía, cuál es el íter que ha de seguir una persona que pretenda convertirse en abogado en un estado como el español a partir, insisto, del mes de octubre de 2011. En primer lugar, se ha de tener, por supuesto, el grado en Derecho. Acto seguido se ha de superar un máster oficial que normalmente será ofrecido por las universidades de acuerdo o mediante convenios con los colegios de abogados, y superado el examen, el máster oficial, se habrá también de llevar a cabo un examen de estado como último requisito, cuya superación consentirá o hará posible la inscripción en el respectivo colegio de abogados. L'aprovació d'advocat es troba en un moment de canvis molt importants arrel de l'entrada en vigor de la llei 34/2006, que obligarà a tots els futurs advocats a superar un màster i un examen oficial. Nosaltres, amb el màster en advocacia, hem volgut avançar-nos un parell d'anys a l'obligatorietat d'aquest màster i oferir ja a les últimes promocions de llicenciats per la nostra facultat un màster similar al que estudiaran els graduats en dret a partir del mes d'octubre de 2011. Els despatxos que participen en l'organització del programa estan amb nosaltres des del principi, ens han assessorat en l'elaboració dels continguts, bona part dels professors seran advocats d'aquests despatxos i, a més, les pràctiques tindran lloc també a la seva seu. Pel que fa al contingut, el màster diferencia entre unes assignatures de litigació que ocupen 25 crèdits del programa, una part molt important d'assessoria jurídica d'empresa, que ocupen 16 crèdits, i un bloc de fins a 20 crèdits d'assignatures optatives, totes elles relacionades amb l'activitat econòmica i empresarial. Tot i que en aquesta primera edició el màster encara no serà obligatori, pensem que pot ser un instrument bàsic perquè les darreres promocions de llicenciats de la nostra universitat i d'altres universitats puguin competir en condicions d'igualtat amb les futures promocions de graduats que ja tindran el seu màster i el seu examen. El teu futur és ara. IDEC, Universitat Pompeu Fabra. Creiem en tu.